que no es cap invent modern, això fa molts anys que es fan moltes coses d'aquestes, venim d'això, eh? Venim de la simplicitat aquesta, que no havia ni peus de gats, ni cordes, ni materials, ni res, i a poc s'ha anat encigalant la cosa. Clar, avui m'ha passat que algun patatillo d'aquests que dius, home, ja m'hi pillaria aquí, amb el parabol que el tens allà, però no m'hi pillo aquí perquè em fa rotllo, i t'acabes... Clar, hi ha 5 subs que els acabes fent de 6B, perquè t'acabes agafant coses més petites que et donen més confiança o escalant diferent. Però moltes vegades es tracta de fer l'escalada que si ve com si anessis amb la corda per dalt, eh? Una mica. De dir, hòstia, no començar a fer coses rares, de fluir en naturalitat, de fer-ho tranqui.